Hola, Menorca. Avui tenim un nou positiu per infecció de la Covid-19. Una persona resident a Silla que fa uns dies va tornar d'un viatge ha donat positiu a les proves d'anàlisi. Pel que sembla, no té cap mena de relació amb la resta de casos actius. Les noves dades deixen igual el nombre d'infectats a la planta d'Esmateu Orfila i augmenten en un el nombre de persones en seguiment per part dels equips d'atenció domiciliària. L'estadística sobre l'arribada de passatgers del mes de juny que proporciona AENA i Pime Menorca dona unes xifres devastadores. Silla va rebre un 95% menys de passatgers comparat amb l'any passat. Exactament, 258.539 viatgers menys. Per fortuna, tot indica que el mes de juliol no serà tan preocupant, però com era de preveure, la temporada està perduda i l'alternativa econòmica viable no està descoberta en aquests moments. El Departament de Cultura, Educació, Joventut i Esports del Consell Insular de Menorca unifica la seva imatge corporativa en l'objectiu d'arribar d'una manera més directa als usuaris. Davant del gran volum de serveis, programes i centres que depenen d'aquest departament, a final de l'any passat es va posar en marxa el projecte per la creació d'una nova imatge gràfica amb una sola marca per aigua a tot el departament i 3 submarques per als departaments de Cultura, Esports i Joventut. Demà dijous, dins el programa de Sant Jordi d'estiu a Ferreries, de 9 a 21 hores, hi haurà venda de llibres a l'Avinguda Verge del Toro i divendres 24 a Xitxiueix de ses Històries, a càrrec de la senyora Garcia a plaça Espanya. Aquesta setmana, els protagonistes de música a la Reconquesta són el grup menorquí d'Estraperlo, que presentaran el seu primer disc, Soterrània. L'actuació serà dijous a les 8:30 del vespre. Cal anar amb compte en les mesures sanitàries de neteja, respectar l'aforament, guardar les distàncies i fer ús de la mascareta quan sigui adient, perquè en el comportament individual i col·lectiu està la clau per la propagació o no del virus. Menorca, temps d'estiu, temps de calor i temps de xafogó que continuarà demà dijous. Mireu, l'Institut Nacional de Meteorologia torna a posar-nos amb alerta groga, sobretot a les hores centrals del dia, per aquestes temperatures que poden tornar a arribar fins a 34 graus de màxima a la part de ponent de Silla, a Ciutadella, amb 22 graus de mínima, i a Mó, pues, 30 graus de màxima i també amb 22 de mínima, és a dir, aquests 4 graus de diferència que semblen poca cosa, però déu-n'hi-do quan s'ajunten amb la humitat que tindrem en l'ambient. Els vents seran fluixos variables i la novedat, es matí, a la matinada, entre el vespre de dimecres i la matinada de dijous, l'Institut Nacional de Meteorologia anuncia que podria haver qualque tempesta seca, és a dir, llamps, trons, d'aquesta humitat que es pot juntar amb un poquet d'aire fred. En principi no s'espera que sigui gran cosa i la possibilitat és molt baixa, però podria ser que sentiguessin qualque tro, sobretot, ja us dic, a la matinada, perquè després, ràpidament, el dia quedaria destapat, amb cels clars i aquesta calor que farà demà dijous. No us vull avançar, però crec que cap de setmana podria tornar a entrar un poquet de tramuntana. Un poquet. Almenys m'ho s'aliviaria divendres i dissabte. Però ja ho veurem. Una abraçada i molta força a tots.